El projecte que van realitzar aquest any com a projecte final de segon d'ESE va ser la segona part del PFI Sports 2024. La primera part eren xerrades, sobretot, a la CIVA de Santa Coloma de Gramenet per empoderar els alumnes de PFI sobre models de vida, atletes professionals van fer xerrades allà a la CIVA. I la segona part era la pràctica de l'esport. Els esports eren esports alternatius, van ser lacrosse, go back, ultimate, ringo i pica i flow bar. Van participar 300 alumnes de PFI. És un projecte molt xulo, a més és interdisciplinar, en el que estaven implicats diferents cicles d'aquí de Santa Coloma. De monitors van utilitzar els alumnes d'integració social i educació infantil per fer la benvinguda i fer dinàmiques de grup de cohesió. Van participar els alumnes de primer i segon d'ESE per explicar els diferents esports i coordinar tot. La preparació de material, van fer un taller de banderes amb els alumnes del PFI de pintura. I després, condicionament físic, que van fer l'activitat final, la masterclass de Zumba. L'objectiu que ens van marcar que els alumnes dels PFIs adquireixin valors com l'honestitat, l'empatia de cara als altres companys i a l'equip docent i sobretot que es diverteixin amb la pràctica deportiva. Per nosaltres el premi ja és que hagin agafat el nostre projecte des d'aquí al centre. Això té un pes impressionant. Participar en aquesta proposta que ens ha fet els premis de la Cambra de Comerç és un orgull i un repte personal pels alumnes. Els hi fa molta il·lusió, a ells i a nosaltres.